Vull subratllar que a vegades es pot entendre que aquestes tasques poden anar més ràpides perquè es creu que amb la identificació visual això podria donar resposta a la necessitat d'identificar les víctimes mortals. Hem de dir que això des d'un punt de vista mèdic i científic està absolutament desaconsellat perquè, òbviament, les persones que tenen un familiar que ha estat víctima mortal, evidentment, estan en un estat de xoc i els errors que es podrien produir serien nombrosos, com està constatat en la història mèdica i científica. I, per tant, l'única manera vàlida d'identificar la identitat de les persones que han mort és a partir d'evidències científiques.